Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Inici de la campanya electoral amb la tradicional pegada de cartells. Aturs parcials i vaga dels funcionaris de justícia de Gandia. Comença la campanya electoral amb la mirada fixa en la cita del 28M. Ara ja sí es pot demanar el vot. I això és precisament el que des de la mitjanit estan fent els nostres polítics, que apuren estos dies per a donar a conèixer els detalls dels seus programes electorals. Amb l'esperança d'obtindre uns bons resultats, participa en estos comicis locals el candidat del Partit Socialista en Gandia, José Manuel Prieto. El socialista feia una crida a la confiança de la ciutadania per a seguir gestionant com ho han fet fins ara. Prieto explicava més la consigna amb la que acudeix el seu partit a aquestes eleccions. Guanyem Gandia. Sí, nosaltres anem a demanar el suport per una gran majoria de ciutadans. Anem a demanar-los la seva confiança. Si els agrada el que hem fet, les moltes coses bones que encara estan per fer, si els agrada la meva manera de governar, el que volem és una àmplia mobilització. Una mobilització, com fa temps que no s'ha vist, ens suporta una manera de governar, a una forma de fer les coses, a una manera de continuar avançant, i jo crec que aquest aval el faig amb molta humilitat i demano la confiança dels meus ciutadans amb tota la humilitat, amb tot l'entusiasme i amb tota la il·lusió del món. I amb la frase Gandia és molt més, el PP es presenta a unes eleccions en les que el seu candidat, Juan Carlos Moragues, i tot el seu partit volen fer-se en una de les seus més importants de la Comunitat Valenciana. Moragues insistia en la necessitat de sumar-se al moviment del canvi, sobretot en una ciutat que ha estat governada, deia, pels socialistes durant 36 anys. En Gandia se porta 36 anys governant el Partit Socialista i el que volem és governar d'una altra forma, que ens donin l'alternativa política, que ens donin l'opció per a gestionar bé, llevant impostos, baixant impostos, llevant gasto superfluo, gasto polític, gasto ideològic i posar els gandians en el centre de les nostres polítiques i aconseguir aquesta ciutat dinàmica, emprendedora, aquesta ciutat on sigui atractiva per a invertir, acollidora per a viure. Pel que fa a la coalició Més Gandia, presenten una candidatura en la que volen aportar, diuen, aire fresc a la política. La seva candidata, Alicia Izquierdo, parlava així del programa electoral i la ideologia que representen. Som realment pues, la candidatura unitària de l'esquerra a la ciutat de Gandia. Ens hem juntat, bueno, la gent ens demanava, jo crec que a crits, que l'esquerra demostrara una vegada que eren capaços d'arribar a acords i que el que ens unia era molt més fort que allò en el que podíem igual no estar d'acord. Quant a Ciudadanos, les segles es mantenen vives i participen a les municipals amb la il·lusió d'obtindre representació en la futura corporació, com indicava Estefania San Agustín, la seva candidata. No, estamos muy ilusionados. Es una noche de muchas emociones y lo que queremos es aportar para el bien de toda la ciudad de Gandía. Moderación, diálogo, consenso, siempre algo en el centro por querer mejorar y que estén incluidos todas las personas. I Vox torna a concórrer a les municipals en Gandia, esta vegada amb l'aval de ser ja un partit més que conegut. El seu candidat, Manuel Millet, explicava que la seva principal garantia de govern són els valors tradicionals. Esperamos ya por fin tener una representación importante en todas las AFOR y esperamos que esta sea ya una batalla electoral con unas perspectivas de éxito importantes. Queremos transmitir que, en definitiva, nuestra principal preocupación son nuestros convecinos, son nuestros, las personas que, en definitiva, conviven con nosotros en nuestra ciudad. I lluitant també pel mateix espectre polític del de Més Gandia, es presenta per primera vegada unes eleccions municipals Projecte Gandia. El seu candidat, Josep Alandete, aposta pel que definia com a ciutat amable i governar per les persones i el bé comú. Molt il·lusionats, només de veure les cares d'alegria en tots els actes i la confiança que totes les persones que ens han acompanyat i ens donen suport
estan donant a aquest nou projecte, un projecte que lluita per construir entre totes i tots una ciutat amable i perquè el bé comú, la participació i la transparència siga l'únic govern que els governa. En el cas de Pascal Renault es tracta d'un candidat que la gent coneix, però no així el seu partit, UCIN, que es presenta per primera vegada a unes eleccions locals en Gandia. Renault es mostrava molt esperançat en obtindre bons resultats. Vamos a hacer una campaña, como te dije en su momento, de vecino a vecino. Vamos a seguir trabajando por los ciudadanos de Gandía. Y como te digo, estoy muy bien rodeado de gente con ganas de mejorar. Y aquí ya lo veis, aquí lo veis que esto es mi equipo y estoy muy orgulloso de ello, Enrique. La divisió del vot dels partits de la dreta és un fet en Gandia i bona prova d'això és la presència de partits com Espanya Viva. El seu candidat, Paco Ferrando, manté la il·lusió de comptar amb un suport que li puga permetre defendre els interessos dels seus votants. Creemos que Gandia se puede revitalizar muchísimo más de lo que están haciendo los partidos tradicionales hasta la fecha y buscando la confianza de la gente para poder llevar el proyecto que llevamos a cabo y poder demostrar que Gandía puede ser mucho más viva, con mucha más alegría, con mucho más negocio, con mucho más trabajo, con mucha más salud, con mucha más seguridad de lo que se encuentra en estos momentos. Y en el repàs als candidats a l'alcaldia de Gandía, finalitzem amb Alejandro Alcázar, de Acción Civil. Explica Alcázar que ells mateixa es defineixen com un partit apolític i que estaran en l'oposició per a defendre el bé comú. La primera, no somos ni de derechas, ni de izquierdas, ni de centro. Somos un partido político. Nosotros iremos a la oposición, siempre. Siempre a la oposición. No, aquí no hemos venido a gobernar. I també en el començament de la campanya electoral tenim el testimoni de la socialista Anna Morell, en este cas com a candidata a l'alcaldia d'Oliva, pel PSPB-PSOE. Morell treia pit per la gestió realitzada en estos últims 4 anys, en les que ha estat al front de diverses àrees de l'Ajuntament Oliver. Situar a Gandia com a destí internacional d'escalada és l'objectiu del PSPB-PSOE, que lluny de ser una proposta serà una realitat en breu, ja que en pocs dies es farà realitat l'adquisició de la Penya Roja, un espai referent per als esportistes de muntanya i que passarà a ser de titularitat municipal. Es tracta del primer pas per a ser un atractiu referent en matèria esportiva i donar un impuls també per atraure esportistes d'aquesta disciplina. El candidat socialista José Manuel Prieto ha explicat que després de la compra d'aquest paratge de Marxuquera, el següent pas serà l'adequació per a la pràctica d'escalada, així com l'habilitació d'espais d'aparcament per a tots aquells usuaris. El líder del PSPB de Gandia ha detallat que el Club Alpí era qui havia comprat la Penya Roja als propietaris i ara serà el consistori qui l'adquirisca per 12.000 euros. L'espai ho mereix. Fa més de 50 anys que se gasta per a l'escalada. Els qui hem crescut en Marxuquera i hem pràcticament nascut allí, tenim la Penya Roja com a referència del paisatge. Sabem que tots els dies milers de visitants la utilitzen i venen a Gandia. I no solament les estades en la Penya Roja serveixen per a la pràctica de l'esport. El que estiguen ací vol dir que tot l'any tenim turistes i esportistes d'escalada. Vol dir que utilitzen la nostra ciutat. Més Gandia proposa crear una oficina pública d'atenció a les víctimes de violència de gènere que estigui oberta 24 hores. És una de les propostes en matèria d'igualtat presentades en aquest primer dia de campanya per la candidata a l'alcaldia d'aquesta formació, Alicia Izquierdo, i la número 5 de la llista, Zina Zubillaga, d'Unides Podem. Aquesta proposta s'uneix, a més, el crear un punt violeta permanent o crear un protocol d'actuació en cas de violència de gènere o d'odi contra el col·lectiu LGTBI i, en aquest sentit, oferir tallers de formació a professionals dels negocis d'hostaleria i oci perquè sàpien actuar en cas de presenciar un cas de violència. Totes aquestes mesures seran presentades demà dissabte davant la ciutadania en un acte que han denominat la Fireta per la Igualtat i la Diversitat LGTBI. L'acte tindrà lloc a les 19 hores en el Passeig de les Germanies davant del quiosc Glamorosa, contra a diferents espais, microxerrades de diferents temàtiques sobre igualtat i feminisme i una zona de xoc infantil. A més, repartiran horchata i fartons i hi haurà ambientació musical. Hemos pensado mucho en la protección de nuestros jóvenes con el protocolo antiviolencia machista y anti-LGTBI-fobia. Queremos poner también este protocolo, se firmará con los centros de ocio, les daremos formación para que todos los trabajadores de estos centros puedan actuar en caso de violencia.
Dins del que és l'acte, que és la fireta, en este cas inclusiva, i la fireta per la igualtat, són diferents espais. Tenim ludoteca, tenim contacomptes, tenim microxerrades, parlant de conciliació, de noves masculinitats, de polítiques LGTBI, per explicar la llei trans, és a dir, de moltes temàtiques, mentre al mateix temps pues, podem fer una horxateta i podem estar xerrant amb la gent, i per tant són espais molt distesos. Els funcionaris de justícia de la Seu de Gandia s'han sumat aquest matí a la vaga indefinida amb aturs parcials diaris que estan realitzant els treballadors d'aquesta administració. Una protesta que continuarà amb una vaga indefinida del dimarts al dijous de la setmana vinent i que han convocat els sindicats de CIF, ESTAG, Comissions Obreres i UGT. Els funcionaris de justícia reclamen una modificació de les noves condicions laborals en qüestions com els destins, horaris i retribució de funcions, entre altres coses. De la mateixa manera exigeixen el reconeixement de les funcions reals que realitzen, a més d'una pujada salarial similar a la que s'ha aprovat per als lletrats de justícia. Ja ha obert les seues portes Fira Mercagandia amb el Password com a protagonista. Els 21 expositors participants es mostren verdaderes obres d'art fetes a mà pels professionals d'un sector que va a més i també està cada vegada més reconegut i valorat. Borses, cobertors, fundes, mantels i fins a jaquetes, tot confeccionat amb la tècnica del Password. La primera que fem, no? A veure com és, però bueno, jo crec que hi ha molt bé, no? Sí. Hi ha molta afició i la veritat és que, com molt bé has dit, és artesania pura, eh? És fer, no? Això del password és fer entre tallets menuts, no? Anar unint de tela i fer un disseny molt més gran, no? I se poden fer de tot, se poden fer verdaderes meravelles. Cobertors, bolsos, carteres, tapets, de tot. Poden visitar-ho durant tot el cap de setmana, demà dissabte, tot el dia i diumenge pel matí. Pues no sempre fas bolsos ni un cobertor, a voltes fas detallers per a bebès, a voltes fas un tapet per als teus fills que són més moderns, doncs tens que tindre molt de sortir de teles per a que la gent puga triar. Bolsas, tenemos guardarreglas, tenemos fundas para la tablet, hacemos de todo, de todo. Desde country hasta colores más suavecitos, o sea, es que hay de todo, hay de todo. Y luego ya se echarle mucha imaginación. Això és una colcha que està feta en teles japoneses i en este cas és una colcha pa un llit. Entonces hem agafat diferents quadros i els han fet tots, els han unit i en diferents tècniques han creat una colcha. Nosaltres som uns enamorats del Japó. I això... Podem despenjar sí, i així la coneguem bé a casa. Mira, això és una típica jaqueta que se posa damunt del kimono i és una jaqueta japonesa, és una ori. Comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.